Si hagués de definir la Universitat Pompeu Fabra amb una paraula, seria intensa. Il·lusió. Dinàmica. Diversitat. Professionalitat. Cosmopolita. Piria a tope. Les millors coses són els trimestres. El dia a dia, la vida rutinària i la vida universitària en general em sembla molt xula. Sempre acabes trobant un espai còmode i petit per tu, pels teus amics, per estudiar. Venir aquí, estar al bar, a tallers també, als pubs, el temps amb els amics. Socialitzar després de classes. Els campus de la Pompeu jo trobo que estan distribuïts d'una forma molt intel·ligent. Los que quieren un poco más urbano se van allá a Poble Nou. Los que quieren un poco más de playa e investigación se van a mar. Jo he sortit de classe algun cop i he anat al cine, he anat a compres, he anat a dinar amb les amigues. Respecte també temes transport, estupendo. Cuestiones culturales, cuestiones deportivas, cuestiones lúdicas, siempre están allí. Castells, la Unirun, equip de bàsquet, equip de debat. Fan ioga pels matins? Són experiències que tothom valora molt positivament i recomana. He format part de l'Assemblea Feminista. Soc delegat. Un grupo de coro. Jo estic en l'equip de rugby. El tema internacional és bastant heavy. De un país centroafricano, del sud-est asiático, paisanos de Latinoamérica, he conocido intelectual con ellos acá. La cua, per exemple, a la cafeteria, mai saps si podràs parlar en català o castellà, o en alemany, o en holandès, o el que sigui. Sempre veus gent que arriba, nova, també fa il·lusió ajudar-los, perquè jo també he estat en la mateixa situació, no? L'experiència d'Erasmus, la millor de la meva vida fins ara. Jo he fet dos Erasmus, em vaig fer un a tercer a Alemanya i ara aquest curs el vaig fer al nord de Noruega, una illa. Zurich, a Suïssa. A Seul, a Corea del Sur. Limerick, Irlanda. Per estar ben integrat a la Pompeu, l'has de viure. La Pompeu t'exigeix una dedicació molt heavy. Tots els estudiants d'aquesta universitat hem passat moltes més hores aquí que no pas a casa nostra un dia normal. Vivir en la Pompeu te va ajudar millor a vivir la Pompeu, una experiència completa. Estic orgullós de totes les experiències que s'han viscut aquí. Jo quan dic que estudio la Pompeu, molt orgullós estic. Estoy súper orgullosa d'haver estudiat aquí. Per un estudiant que estigui dubtant quina universitat triar, jo recomanaria sens dubte la Pompeu. És una oportunitat gegant. Que és un ambient súper familiar, súper proper. Vine a la Pompeu, vine a la Pompeu. Sí, la recomano molt. Si t'estàs pensant d'entrar a la Pompeu, fes-ho.